Partit que correspon, com dèiem, als vuitens de final de la Europa Cup de tenis taula, la Copa d'Europa de tenis taula, aquests vuitens de final, partit anada avui dijous i partit de tornada el proper diumenge a Itàlia. Partit de tornada diumenge a Itàlia. Ja sabeu que el partit de la Copa d'Europa el guanya el primer que fa 3 punts, no com la Lliga Espanyola que s'han desfat 4. Aquí i arriba 3 de cada equip. L'equip que fins avui és el vigent campió de la Copa d'Europa. Actual carrera de tenis taula d'Itàlia. I els jugadors que jugaran aquest partit avui són l'italià Michael Aslanowski, el jugador de Eslovàquia Lubomir Mister i l'italià Andrea Bucco. Al davant, un equip que l'any passat va estar a les portes d'arribar al final aquest actual carrera, però que va perdre les semifinals. Avui, als vuitens de final, un partit difícil, però lluitarem al màxim amb aquests 3 jugadors. Joan Masip, Marc Duran, i el suec Víctor Roig. Els àrbitres del compte són David Santos, Richard García i com a sisè àrbitre Carlos Zapata Santimans. Doncs donem inici al partit vuitens de final de la Europa Cup de tenis taula. Aquària Granada i Massissa Boxes Plany. Més.
Next one, next one, bagian dari mempersingkat
Venga, venga. Vamos.
Venga, Marc, va. Va.
Bagi